Bona tarda. El meu nom és Jordi Nomen i sóc l'autor d'aquest llibre, El nen filòsof i l'art. En aquest llibre plantejo la importància que té el pensament creatiu. Em sembla que en aquesta situació de confinament en la que ens trobem tots, acabem de descobrir que realment l'art és molt important, la creativitat és molt important per aconseguir una bona salut psicològica i una interioritat forta. Per exemple, per poder sostenir moments d'adversitat com el que estem passant. En el llibre, el que jo proposo és la relació entre un filòsof i un artista al voltant de diferents temes que tracten doncs, problemes com ara els següents. Per exemple, la llibertat, la mentida, la incertesa, el misteri, la pròpia identitat, la justícia, la rendició, la conservació del planeta, la bellesa, els drets o la pròpia societat. Us recomano la seva lectura, sobretot perquè ens permet pensar una mica en aquests temps en què la reflexió és més necessària que mai.